Pues Borja, estem inusualment lluny del dia del partit, però és el que toca, no? Perquè són les dates. Confio de tota manera que només tindràs la baixa del José, almenys si és que no hi ha cap accident d'aquí a diumenge, no? Sí, el dubte del Creuer també, que es va fer mal, es va fer un esguins i hem de veure l'evolució. En principi podrà arribar, però segurament sense poder entrenar durant la setmana. Però bueno, tot l'altre esperem que bé. El gran cavall de batalla doncs, en la posició de base, una altra vegada amb minuts, força minuts per un Jordi Vergada que l'altre dia doncs, va donar la talla, no? Va estar correcte tenint en compte doncs, les circumstàncies. El que passa és que ara també serà diferent perquè el que tindrà al davant doncs, gent com el Peno, gent com el Víctor Sada, doncs, hi ha molta qualitat allí, no? Sí, comptem amb el Jordi i també amb el que puntualment ens pugui ajudar el Garret i bueno, seguint una mica amb la línia de les últimes setmanes de la baixa del José, però sí, satisfets amb poder comptar amb el Jordi, que l'altre dia ens va ajudar al partit contra la Berri, va estar prou bé. El fet de saber que ja ha jugat Orense, que es perfila com el gran rival d'aquí fins a final de temporada per arribar al play-off, que va jugar i que va perdre contra el València, que ara mateix això us dona un plus per quan tenir doncs, aquest avantatge de saber el resultat, dona una mica més de pressió o al contrari el que fa és relaxar-vos i il·lusionar-vos? No, nosaltres mentre tinguem opcions contra Orense o contra Palma, evidentment preferim que ells puguin perdre partits perquè nosaltres seguim tenint opcions de poder entrar, que és l'objectiu amb el que encarem aquestes últimes jornades. Ho veus millor, ara? Perquè la setmana passada deies que sí que tenies confiança en el que podíeu fer vosaltres, però tenies menys confiança, menys fe en que els altres fallessin. Es demostra que també poden fallar, és a dir, ho veus, ets una mica més optimista en aquest sentit. Sí, jo la veritat és que sobre el paper, amb un equip com l'Orense i amb la trajectòria que porten aquestes darreres jornades, sempre els veia com a favorits i sobretot quan juguen a casa. Llavors, el fet de que no hagin sumat, doncs a nosaltres ens dona una mica més d'aire i més de vida per poder tenir aquest premi, si ho volem dir així, de poder seguir aspirant amb més opcions, no? A poder entrar si nosaltres fem molt bé les coses. Per saber, sense Penya, sense Guerun, 3 victòries en 22 partits, amb aquests 2 jugadors, 8 victòries de 9 partits, què diu això? Bueno, pues que evidentment van tocar bé la tecla de saber llegir què és el que necessitàvem per donar aquest punt més de guanyar partits, que s'han trobat, no? És un equip que ara mateix, doncs, si no recordo malament, han guanyat els últims 5 partits seguits a casa. És un equip que a més té el plus d'haver sumat aquests 2 bons jugadors en una plantilla que ja està plena de bons jugadors i a més és un equip que es nota que han patit molt i que saben valorar el que costa guanyar cada partit en aquesta competició. Estan competint molt bé, s'han tret una mica la motxilla aquesta d'estar últims durant bona part de la temporada i a més, si ens guanyen a nosaltres, crec que ja matemàticament assolirien la permanència. És un equip que amb aquest últim terç de competició s'han trobat, ja no només jugant bé, que això ja ho havien fet amb anterioritat, sinó també amb la dinàmica de resultats i és un dels millors equips de la segona volta de la competició. Són el millor equip de la Lliga ara mateix per aquests resultats? Possiblement, no sé si el millor, però un dels millors perquè a més ja sabeu que el que costa sortir d'una dinàmica tan dolenta com el que comentàvem, no? Amb pràcticament més d'una volta, només assolir 3 victòries, això és una llosa que pesa molt. I amb una bona decisió i sapiguent
una mica repetint el que he dit abans, no? Saber prendre la decisió correcta i saber llegir quin era el remei, no? per intentar sortir d'aquesta dinàmica. Doncs ara la veritat és que tenen un equip molt complet, així es demostra amb els resultats, no? Per exemple, a la posició de base tenen 3 jugadors, el Víctor, l'Stefan i el Pol, i pràcticament podríem repetir la mateixa estructura amb cadascuna de les posicions, no? Tenen molta capacitat física i això fa que puguin tenir un repertori tàctic en defensa impressionant, no? Perquè podem fer defensa una mica més conservadora, ocupant molt la pintura amb els jugadors tan grans que tenen, sobretot a les posicions interiors. Poden passar a defensa de canvis perquè no tenen cap problema en què l'Stefan o el Víctor, que són 2 bases molt grans, facin defenses de canvis i se quedin emparellats amb els pivots dels equips contraris. Costa molt trobar espais perquè a més tenen a Tumane, que és un jugador que ocupa molt pintura i que té molt tap. I després amb atac, sobretot amb el Penya i amb en Kurucs, tenen molta versatilitat, tenen molta capacitat física, poden portar petits al pal baix, tenen molta amenaça de 3 punts i després el que jo crec que és el seu principal punt fort, que és la seva capacitat atlètica, els dona moltes segones opcions, fa que siguin molt sòlids al rebot defensiu i el joc tan dinàmic que tenen fa que siguin un equip molt bo amb les transicions, no? Llavors el primer repte del partit és, a part dels aspectes mentals, que seguim treballant i que l'altre dia contra la Berry vam estar molt bé després de 3-4 setmanes en què potser aquest excés de pressió ens va fer no viure bé els mals moments dels partits, no? Potser per l'excés de pressió aquest de no poder fallar i de centrar-nos molt amb un plantejament molt resultadista dels partits. L'altre dia contra la Berry vam estar millor i haurem d'estar bé un altre cop aquest diumenge a Barcelona, però sobretot el segon punt, a part del tema mental que he comentat ara, és ser capaços d'estar atlèticament al seu nivell i sobretot amb la lluita del rebot ofensiu, del rebot defensiu i de la capacitat de poder córrer bé i ser llestos amb el balanç de defensa-atac i d'atac a defensa. En aquest escenari, davant d'aquest rival, que pintes molt bé, esteu obligats a guanyar, que no deixa de ser també una pressió afegida a la que ja teniu, a la que ja arrossego de fa dies. És un arbre del detall això, o quina lectura en fas tu, Borja, d'aquesta necessitat, que només va la victòria, per intentar aconseguir assolir l'objectiu que ens hem traçat de jugar play-off? Sí, nosaltres ja portem més d'un mes, potser encarant els partits amb aquesta mentalitat, no? Que si volem entrar al play-off hem de guanyar, hem de sumar, no? I vull pensar que després del partit contra la Berry, en què jo crec que vam fer un partit molt complet, ja més que per temes purament tàctics, jo crec que a nivell mental vam estar bé, no? Vull pensar que l'equip va donar un passet amb aquest procés que vam proposar entre tots, però sobretot des del cos tècnic, de ficar-nos una mica més de pressió. Vam tenir problemes, jo crec que els problemes més evidents van veure el dia de Marina a casa, però després, al partit de Mallorca vam fer un passet més, el partit de la Berry vam fer, jo crec, un pas i mig més, i vull pensar que el diumenge estarem una mica més preparats que potser fa unes setmanes enrere de poder encarar un partit amb aquestes circumstàncies que tu comentes, no? Ho veurem, però jo vull ser optimista. Parlaves abans de Barça i de l'amplíssima rotació que pot tenir, del ritme que pot imprimir. Nosaltres estem una miqueta a la inversa, potser no al nivell de la Berry la setmana passada, on nosaltres tenim més rotació també, però sí que és veritat que això pot ser una de les claus del partit. Et preocupa, per exemple, que determinats jugadors nostres no sàpiguin guardar-se de les faltes i que d'alguna manera hi hagi un component que faci que encara sigui més difícil? És a dir, per aquí anirà també una de les coses, saber quan s'ha de ficar i quan no. Sí, segur. A mi el que més me preocupa és
que els jugadors que estan millor, per exemple l'altre dia el Leo, després d'una ratxa de partits en què potser no es va trobar del tot bé per assolir el seu millor nivell, sense estar malament, però no va trobar-se tan còmode com en altres moments de la temporada. L'altre dia el vaig tornar a veure, a més jugant en dues posicions, amb la de 4 i la de 5, el vaig veure tornar dominant, amb temes físics, el vaig veure tirar de 3 amb més confiança, que ara amb el tir de 3 jo crec que ell estava passant un moment una mica més de dubtes, i ja sabeu l'important que és el Leonardo per nosaltres. Doncs em preocupa que tornem a tenir les mateixes sensacions amb ell, i que tot l'equip sigui capaç de, no només a nivell col·lectiu, sinó a nivell individual també, de donar-nos diferents lideratges en funció dels diferents moments que ens vagi plantejant el partit. Però, sobretot com a bloc, que tots siguem capaços de competir a nivell atlètic i a nivell físic com a mínim al seu nivell, que jo crec que és la principal clau del partit, estic parlant de no concedir segones opcions, d'aconseguir alguna segona opció per part nostra davant la dificultat que té de jugar contra un equip tan sòlid amb el rebot defensiu ara mateix, i que l'Alfons es pugui ajudar amb alguna rotació de qualitat una mica més del que va fer l'altre dia. El fet de seguir creixent i que a nivell individual els jugadors estiguin rendint a prop de la seva millor versió. Abans parlàvem del Jordi Berguedà, ens pugui donar aquells 10 minuts o els que siguin, i que puguem sentir que veritablement ha sigut protagonista i que ens ha ajudat a que l'equip guanyés, no només a nivell testimonial, a nivell de donar descans al Marc, sinó que té participació i que ens aporta coses i que sigui un dels motius perquè vam guanyar el partit. El mateix que, per exemple, el Juanpi i el Sevi, que l'altre dia, tot i que són els dos jugadors de rotació a la posició d'Alé, perquè normalment el Miqui i el Garrett són els que tenen més tirs o els que tenen més protagonisme, però l'altre dia el Juanpi sortint de titular o el Sequillano des de la banqueta també, jo crec que van ser protagonistes i van ser un clar motiu que pel fet que vam poder guanyar l'últim partit, que aquestes coses es tornin a repetir i si podem amb un puntet més de tot plegat, encara millor. Borja, una miqueta al marge del que és el partit, però sense deixar de parlar del Barça, que és un equip que tu coneixes, perquè tu l'havies entrenat, tu justament com a exentrenador, ja ho havíem comentat alguna vegada, però et sorprèn el canvi filosòfic, diguem-ho així, que han fet amb aquest segon tram de temporada, passant d'apostar per jugadors que en fi, després han hagut de col·locar-los en altres espais a la Lliga per tindre gent com això, Perum, Penya, Sada, Trias, una cosa que no sempre un filial d'un equip que aposta per créixer te sorprèn aquest canvi de filosofia, com el valores? A mi se'm fa difícil valorar-lo perquè quan se prenen una decisió tan important com al mig de la temporada incorporar dos jugadors quan sembla que no hi ha motius de lesió, sinó que és per reforçar l'equip, això segurament que porta moltes hores de debat intern i que des de fora és difícil de valorar. Ni he parat massa a pensar ni crec que per molt que pensi sàpigui arribar a les conclusions a les que ells han arribat per poder prendre aquesta decisió. Borja, no guanyar diumenge és dia 10 al playoff? Doncs matemàticament, si el Palma guanyés, diria que sí. Li dona molta transcendència al partit de diumenge. Sí, clar. I just que l'equip ha crescut mentalment, ho has repetit diversos cops durant la teva actuació d'avui. Vull pensar que després del que vam fer l'altre dia aquí contra Araberri i veníem del partit de Mallorca, jo crec que hem sortit d'aquesta fase una mica com d'excessiu col·lapse en segons quins moments del partit, sobretot quan tenim, torno a repetir, jo
el triple del Kane a falta de 5 minuts quan estaven jugant aquí contra el Marín, quedaven 4 minuts 45 segons, ens fiquen un triple per empatar, no? En aquell moment, a falta de 4 minuts i mig, empatem contra el Marín amb pilota nostra, perquè venim d'un triple rebut, i sí que vaig veure que l'equip i dir, ostres, veritablement vaig notar tota la tensió que portaven a sobre els jugadors, no? Aquesta sensació des de llavors no l'he tornat a tindre. Jo crec que l'equip ha donat millors respostes a la multitud de situacions negatives que ens hem trobat en els partits següents, no? Perquè a Mallorca vam tenir 3 moments en què el partit estava a punt de trencar-se i vam tornar i vam poder competir fins al final, i el dia de l'Araberri vam ser molt sòlids i molt constants, sobretot vam frenar les dues referències que té l'Araberri. Llavors, no he tornat a tenir aquesta sensació tan exagerada de lo que ens va passar contra el Marín en aquell moment concret, no? Durant tot el partit, però especialment a Maia, no? T'ho deia per si tu creus que l'equip està preparat actualment, a aquesta alçada de temporada, que estava de Cavalles, per afrontar un partit encara ho creus, és a dir, caixa o faixa. La pregunta és així de... Jo vull pensar que sí, perquè no és algo nou que ens hem plantejat aquesta setmana, sinó que ja portem uns quants partits, unes quantes setmanes amb una preparació i amb una situació molt similar, no? Vosaltres ho sabeu, i veig que l'equip cada cop amb aquesta situació estem competint millor i estem resolent millor els mals moments que a cada partit se'ns generen, no? I tornar a haver-hi el diumenge ho hem de veure, però jo vull pensar que sí, tot i que serà molt difícil, perquè torno a repetir que juguem contra un equip que està fent molt bona segona volta, que també que juguen moltes coses, que no han perdut en els últims 5 partits que han jugat com a locals, que han sigut capaços de les últimes 2 victòries, una va ser a Palència amb la dificultat que allò té, és a dir, que estan donant molt bon nivell, tot i que serà difícil, vull pensar que estem capacitats i jo crec que hem d'anar amb aquesta mentalitat. Fantàstic. No és matemàtica.